Procés matrícula telemàtica per a ensenyaments d'infantil i primària. Realitzarem com a exemple un tràmit de matrícula telemàtica per a un alumne que ha sol·licitat plaça i ha sigut admès en l'ensenyament d'infantil o primària per al pròxim curs 2022-2023. És important tindre en compte que el tràmit de matrícula telemàtica és únic i exclusiu per a l'alumnat adjudicat en el procés d'admissió realitzat amb anterioritat. Es recomana revisar la documentació que s'haurà d'adjuntar escanejada durant el procés. El format dels arxius adjunts haurà de ser JPG o PDF amb una grandària màxima de 2 MB. En cas que es detecten errors una vegada presentada la sol·licitud, s'haurà de contactar amb el centre. Per accedir al procés de matrícula telemàtica, l'usuari i contrasenya que haurem d'utilitzar és el mateix que hem utilitzat en el procés d'admissió. En accedir a la plataforma, comprovarem els noms de l'alumnat sol·licitant a l'esquerra de la pantalla. També podem revisar la sol·licitud presentada des d'Accions, Descarregar sol·licitud, per a comprovar quina documentació necessitem adjuntar posteriorment en relació amb les prioritats i criteris al·legats en la fase d'admissió. Accedirem al procés de matrícula des dels resultats definitius d'adjudicació que trobem en el botó Accions, Veure resultats d'adjudicació, Gestionar matrícula telemàtica. També podem accedir per a gestionar la nostra matrícula telemàtica des de la primera pantalla de l'aplicació en l'apartat 2, matrícula, accedint a la convocatòria en la qual hem sigut admesos. Crearem en la part superior dreta una nova sol·licitud, triant l'alumnat sol·licitant admès per a començar amb la tramitació. Important: llegir amb atenció el procediment de la sol·licitud que apareix en la següent pantalla. Revisarem les dades del centre i curs en el qual hem sigut adjudicats, a més de les dades de l'alumnat sol·licitant, i podrem emplenar alguna dada de contacte més. En la pantalla Familiars computables per a la sol·licitud d'admissió es mostren els familiars afegits en la sol·licitud d'admissió. En la següent pantalla de matrícula es mostren les matèries que cursarà l'alumne i seleccionarem l'optativa del nostre interès, atenció educativa o religió. Llegim les autoritzacions i desmarquem la o les opcions que creguem convenient. A continuació, en la pantalla de documentació, adjuntarem la documentació necessària per a la matriculació i, a més, la documentació per a les circumstàncies al·legades en la sol·licitud d'admissió. També existeix la possibilitat d'adjuntar qualsevol altra documentació que considerem rellevant. Cal tindre present que la grandària màxima dels arxius és de 2 MB. Descarreguem i revisem l'esborrany. Recordar que quan es confirme la sol·licitud no podrà ni modificar-se ni presentar-se una nova sol·licitud. En cas que es detecten errors una vegada presentada la sol·licitud, s'haurà de contactar amb el centre. Finalment, acceptem i descarreguem la sol·licitud definitiva de matrícula.